Sí, no, si està aquí, eh? Si m'adormo ja em cridareu, eh? Si hi ha alguna cosa que no surt bé, pareu o no pareu? I tant, que parem. Bon dia, em dic Gabriel Mir, Cases Noves. Soc la Pilar Abril, he nascut i nascuda a Sant Vicenç de Montalt, a la Casa Nova, una casa de pagès. Puc fer gestos o no? Ah, però que me l'hauré de menjar i m'ho gravaràs, com un fotut carguinyoli. Ai, verge santa. Jo sóc la Nati i vaig venir a Arenys de Mar l'any 2000 i em vaig fer càrrec de portar la botiga de Can Trilla a través del Josep, que va ser el meu marit, no? Hi ha molts pobles que fan el carquinyoli i em va sobtar que també aquí a Sant Vicenç també fan el carquinyoli. I em van dir, em van assabentar que el senyor Trilla, el Josep Trilla, em va començar a fer aquest tipus de pastís, aquest tipus de pasta, que va fer com a tradició a Montalt. El carquinyoli llavors va ser una dels productes estrella que cada setmana es tenien que elaborar, cada setmana. Va ser un producte que es va fer a mitjans dels anys 40. Va ser una cosa doncs, que a través de l'avi Pitu i d'un dels treballadors... Era un senyor que sempre tenia moltes idees, diguem-ne... potser fugia dels serveis que té un pastisser o del forner i va idear aquesta manera de fer promoció al poble, el carquinyoli del Montalt. Vaig tenir també els records de l'avi Pitu, que era l'avi del Pep, i de l'àvia Cati, Caterina. I recordo que m'explicaven doncs, que era una fleca molt important, molta gent treballant, perquè aleshores es feia el pa, per descomptat, doncs, amb forn de llenya. Però Sant Vicenç, el forner, feia la cuita amb llenya. I recordem que baixaven doncs, amb carros, els carros eren de Can Móra, i els boscos eren de Can Móra. Hi havia un senyor que en dèiem Isidro de les Bardisses, que vivia a bosc i treballava a bosc, i era el que feia, netejava el bosc. I amb aquest aspecte feien la feixina, feixineta i els costals. El carquinyoli era normalment la llaminadura en sortir de missa. Ens portaven aquí a missa els pares, i en sortia de missa, quan anàvem a comprar el pa al forn, a vegades compraven carquinyolis i era un element, diguem, festiu, no era de tots els dies de la setmana, evidentment. I llavors descarregaven a la baixada de la riera, que és per on te tiraven la llenya, la pilaven al darrere de Cal Forner. I a més entorpien el pas per poder treballar i poder descarregar, no? I anaven una persona o dues per apilar-ho allà. Volem recuperar el carquinyoli i llavors, doncs, m'he recordat de coses que, quan era petita, doncs, com menjàvem el carquinyoli i que el trobàvem fort. I recordo, doncs, ma mare que el sucava així, xup, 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 en el vi o en el cava. Quan acabaven de descarregar, Cal Forner els obsequiaven amb un plat amb carquinyolis. I això són aquelles coses que queden, i el porró de Moscatell, que inclús, una de les vegades, la recordo perfectament, perquè nosaltres jo vivia al costat, i ho vivíem cada carro que arribava, cada carro que ho vivíem, aquest procés, no? Que en Isidro, concretament,
en el cavall, diu, el cavall també ha de participar, perquè ell és el que el tragina, el carro, el carregat, no? I com li donava carquinyolis, i com inclús li arribava a donar un trago de vi, de moscatell. O sigui, és una anècdota, evidentment, que el cavall no ho devia recompensar, però vull dir, és una anècdota perquè són aquelles coses inclús que de jovenet et queden molt a la ment, no? Molta gent, pel nom, deia Sant Vicenç de Montalt, sabien que hi havia els carquinyolis aquests, vull dir, era una cosa del poble, vull dir, típica del poble. Llavors, clar, és una llàstima que ara no hi sigui, vull dir, perquè és un reclam també pel poble. No sé, esperem que el puguem recuperar. Per mi els carquinyolis són el record d'una bossa de plàstic al voltant de mig litro, tres quarts de litro de volum, amb unes peces allargades, amb un gust d'ametlla, una mica dures, i que eren part d'un element festiu a casa. No eren una cosa habitual, però també eren pròpies d'aquí, de Sant Vicenç. Llavors es va voler buscar algun producte que fos exclusiu de Sant Vicenç, que no n'hi hagués en cap més lloc, i que pogués tenir conservació, que no tingués que ser un fresc del dia. Llavors va ser quan es va buscar, a través de l'avi Pitu i d'aquest treballador, que era una persona que tenia una experiència, no?, en el tema de l'elaboració, i els dos van aconseguir trobar aquesta fórmula per fer aquest carquinyoli, que tenia unes característiques, perquè era un format diferent, no tenia res a veure amb el típic carquinyoli que es coneixem. Jo recordo que quan el carquinyoli va tenir aquest èxit, llavors doncs, també es van fer altres tipus com de galeta, com la teula, que era una de rodona, i després una altra, també així allargada, que no recordo exactament com era, però no hi arribaven ni la fama que va tenir el carquinyoli. I estan fets de farina, aigua, farina, sucre i ametlles. Aquest és el que han fet el carquinyoli. Jo crec que una de les coses importants, que això també, a part del gust, que era bo, i la seva textura, que era diferent d'altres tipus de carquinyoli. La forma, sobretot la forma, era molt curiosa del carquinyoli de Sant Vicenç. Home, i el gust també ajudava quantitat a que fos, doncs, cridaner, no?, que la gent li agradés més. Tenien unes característiques diferents als carquinyolis que es feien. Hi ha que són petits, que es fan grossos, com a Cardedeu, per exemple, no?, i com a diversos llocs de Catalunya, però tenien un regust especial. A mi sempre m'ha cridat molt l'atenció ha sigut la forma. La forma que ha sigut una manera de dir, ui, aquest és el carquinyoli de Sant Vicenç de Montalt. Hi havia uns parents de la meva mare que eren de Canet i es tornaven bojos amb els carquinyolis, vull dir, sempre ho havia sentit, no? Vull dir, ostres, els carquinyolis de Sant Vicenç. I que també els assocaven, la gent gran, sobretot perquè eren molt forts, els assocaven amb birranci. La veritat és que ens agradava perquè era una cosa típica de Sant Vicenç. Amb ell, no sé, sempre doncs, et deia, mira, el carquinyoli de Sant Vicenç, teníem alguna cosa típica del poble, no? És una llàstima que s'hagin perdut, però també és evident que les coses canvien i és, en certa manera, és normal que s'hagin perdut, empeses per altres productes nous que hagin aparegut. Evidentment, per mi és un gust que es faci una campanya per recuperar aquesta i moltes altres tradicions que s'haurien de recuperar. Jo, encantat de poder participar o simplement de recuperar algun dia poder comprar carquinyolis. Fa poc, el meu germà, que actualment ja fa anys que no hi viu, a Sant Vicenç, em va dir, ostres, em podries dur una bossa de carquinyolis? I li vaig dir, ui, somies truites, actualment no en tenim. I al veure aquesta iniciativa vaig pensar, mira,
Doncs tornarem a provar el carquinyoli de Sant Vicenç. Convé una promoció per recordar no solament el carquinyoli, sinó les nostres arrels. El carquinyoli també forma part de les nostres arrels. I per això estic satisfet i orgullós de que això es faci aquesta promoció. Jo crec que també ens ho agrairan els nostres nets que s'hagi pogut mantenir doncs, aquest producte i totes les coses que siguin tradicions de cada poble. Trobo bé que es recuperi, si es pot recuperar, amb aquells sabors, perquè suposo que quan els tastem, o quan que ja n'hem fet algun tastet, o sigui, això t'ha de venir vivències d'aquell temps, no? O sigui que has de recuperar part, o sigui, inclús de la teva pròpia vida. És curiós perquè el producte es feia cada setmana i just el dia que va faltar el Pep, ell va fer carquinyolis. Va ser una cosa com si tinguéssim el seu últim record d'ell, una despedida, perquè era molt de la broma, i diu, despediu-se amb una festa, i aquesta festa és mengeu carquinyolis. Està molt bo, eh? I la duresa també és bona, eh? De moment crec que està molt bé, eh? I el gust diria que s'hi sembla molt, eh? A veure, em recorda el carquinyoli. El gust és diferent. Però jo penso que està bé. Està bé que recordi el carquinyoli, però que no sigui igual, ja que la gent que l'ha fet, doncs, no és la mateixa. I llavors, ho trobo bé, eh? No és... La veritat és que és un bon producte. Ostres, em recorda molt el carquinyoli, no?, que feia el Pep. Recordo que quan el pujava de l'obrador estaven amb llaunes i de vegades es tenia que picar sobre el mostrador perquè es desenganxessin i de vegades els posàvem embolsats, no? Però l'aspecte és molt, molt lograt, eh?